Avui a Can 40 ens visiten els Gertrudis, part de Gertrudis, en Xavi i l'Edu. Què tal, com esteu? Molt bé. Bon dia, molt bé. Gràcies per venir, per presentar-nos el vostre nou disc. I, clar, és un disc que forma part d'una discografia molt extensa. No sé si en algun moment us vau arribar a plantejar que estaríeu al 2023 en aquest moment de la vostra carrera. No ho sé. Ens hem plantejat tantes coses i cada vegada ens sorprèn més potser estar aquí encara parlant de discos i encara, no sé, però jo què sé, el rotllo guapo és que seguim estant aquí i que, no sé, que encara ens estimeu, no? I que us mola escoltar els nostres discos. Doncs això, aquí estem. No ens ho imaginàvem, estem aquí i celebrar-ho, tu. Els Rollings, la seva carrera és pràcticament de 60 anys. No sé si vosaltres si us marqueu aquest límit. Si ens compares amb els Rollings anem malament. No, vull dir, en el sentit de que, joder, que tampoc som tan grans i tampoc tenim tants diners com per canviar-nos la sang i tal. No, res, nosaltres, jo què sé, tio, portem sí que és veritat que portem més anys dels que sembla, perquè vam començar... 2000. Clar, el 2000, que quan teníem 18 anys, és quan començàvem la uni, que tot va arrencar. Clar. I clar, sembla que portem més anys dels que que la gent ens relaciona, això sí. Bueno, però això vol dir que podeu arribar als 60 anys de carrera. Sí, cal molta paciència i molta entesa. Però vaja, amb 23 anys crec que molt bé. Per això. 20 més poden venir. No passa res. Molt bé. I tant. Quin ha estat el missatge que heu llançat en aquests 23 anys de carrera que creieu que ha impactat més al públic? Home, n'hem vengut molts de missatges i n'hem regalat molts i... No sé, vam estar molt a gust amb el tema de la rumba catalana, fent molta bandera. També hem estat molt a gust ara, quan va passar tota aquesta eufòria de país, no? També vam vendre el tema del Si tothom calla, que la gent també s'ho va agafar com molt seu. No sé, hem intentat vendre sempre un missatge d'il·lusió, però sempre pensant també en la festa, que és una cosa molt nostra i que jo què sé, que està a totes les places i que omple i que fa que siguis qui siguis i vinguis d'on vinguis, et puguis ajuntar i celebrar-ho, no? Volem ser aquesta banda sonora d'aquesta gent que s'ho passi bé, no? Hi ha una de les cançons del disc que ens ha impactat més aquí a la redacció, que és la d'Ocell. No sé si la podeu resumir en poques paraules per algú que encara no l'hagi escoltat. Sí. Bueno, sí, pots dir-ho, Xavi. No, digue-ho tu. No, bueno, és un tema, és una balada, no? És que no puc, digue-ho tu. Sí, no, parla de la mort, i és una cançó, doncs mira, que parla d'aquest moment de què notes presència, però no hi ha la presència física, sinó que notes un altre tipus de presència. I que amb la veu creiem que això sempre l'agafarem, aquesta presència, o és el vehicle per arribar-hi. I, bueno, doncs això, és un vehicle que vam tenir una pèrdua molt propera i està dedicada a ella i sí. També és una manera com de poder treure tots aquests sentiments que porteu dins, no? Que també és curiós que dins el món de la música tampoc és que sigui un tema que es tracti tan sovint. Sí, és el que t'estava dient abans amb el tema de la festa i tal, no? I de cop em treus aquesta cançó que realment vam estar-ho plantejant molt de si havíem o no de ficar-la, sent un grup com el que som, tenint tan clar que ens agrada estar sonant, radiables i tal, i de cop i volta treure una cançó que no tingui res a veure amb el tema radiofònic i que no sigui... doncs és una cançó molt bonica, però que no és festiva, exacte. Ens ho vam plantejar molt, sí, cert, però també creiem que també havíem de ser sincers i que també tenim una plataforma, tenim un micròfon, tenim uns altaveus per mostrar-nos i que també ens ve de gust dir el que nosaltres vivim i tenim. Al final la mort forma part de la vida, vull dir que al final tothom hi hem de passar i algú hi ha passat, tothom hi passa, més sincer que això crec que no. I que també està bé que us obriu als vostres seguidors, a la gent que us pugui seguir també a partir d'aquí i tocar temes com aquest que a vegades semblen tabús
i que ben tractats, ostres, acabes empatitzant molt bé, no? I que poden formar part de la teva banda sonora. Bé, abans de demanar-vos una cançó per escoltar aquí a Can 40, us deixo uns segons perquè hi penseu, perquè hi reflexioneu. M'agradaria parlar una mica dels estils que heu anat tocant, no? en aquests anys. No sé si és inevitable adaptar-se als diferents estils que van sortint o un ha de ser fidel sempre al seu? És que depèn el que vulguis. Clar, és que a nosaltres ens agrada molt sonar contundents i no ens... Bueno, això, no? Sí, no... Tot el tren aquest que passa davant teu de músiques bèsties, músiques que estan sonant perquè hi ha elements nous i els aprofiten i després tu te n'adones, diu, uala, com ha fet això aquell, com ha fet això l'altre, mola jugar-hi, però com tu també dius, no mola perdre la identitat, no? I hem d'estar també pendents de dir, ojo, que tu també t'han volgut per una cosa i no per el que tu ara vols fer tant, que t'has enamorat tant, no? I has de jugar amb tenir aquell punt d'identitat que tu tenies, que no saps quin és, però és veritat, però que en tenies alguna, i amb tots aquests elements nous que t'agrada tant jugar. Però no sé si us ho han dit per això, que clar, en tots aquests anys sí que és veritat que tu escoltes una cançó de Gertrudis i saps què és Gertrudis. Bueno, veus, alguna ben fet. Sí. Està bé. Això està bé, una cosa bona hem fet. Home, intentem sempre que soni una mica a nosaltres. Sí, ens deixem pervertir, però fins a un cert punt també. Sabem quines cartes estem jugant i fins on podem apretar. Home, que ens agradaria fer un Industrial Baby, sí, ens encantaria fer-lo. Però ja hi ha gent més especialitzada que nosaltres que la fa, saps? Al final també... Has de mirar fins a quin punt ets un impostor en aquell sector, no? Però bueno, també permetet el luxe de poder fer segons quines coses. Ara que la sardana està tan de moda, potser de cara a un... Veus, la sardana... Jo em recordo entrevistes de fa 10 anys, 15, que ens ho preguntaven i érem més de rumba catalana que de sardana. Exacte. Creiem que té més gràcia, no? Perdó, ràpid a ballar, és més contaminada. Contamina més ràpid, vaja. Seguim a Can 40 amb Gertrudis. Què ha passat aquest 2023 per dir abans que s'acabi el món? No, res, no ha passat res. Bueno, que hem tret un disco, que hi havia una cançó molt xula que es deia Abans que s'acabi el món, que precisament el que vol dir és que quan aquestes preguntes constants de saber qui ets, d'anar pel món sempre amb aquestes etiquetes, ensenyant, mostrant-te, no? Que, mira, aquest és d'aquest rotllo, aquest és de l'altre. Doncs nosaltres vam voler fer aquesta broma d'abans que s'acabi el món, fins que no rebenti tot, fins que no tinguis la mort al teu davant, no sabràs realment què ets, no? Perquè no sabràs quin és el teu llegat ni sabràs res. Per tant, no cal anar tant de guais ni tantes etiquetes, que al final estarem veient com rebenta tot i en allà, potser en aquell moment, abans de dir adeu a tot, sabrem qui som, potser. Molt bé. Bona reflexió, m'agrada. Perdó. No, a vegades m'animo. Sí. Quan vau publicar l'espoiler de M'agrada, vau preguntar als vostres seguidors si sabien amb qui havíeu gravat aquest single. Sí, és cert. Recordeu algunes de les respostes? No, gens. No ho recordo. Algú va encertar la col·laboració o no? Macaco no sé si va dir algú. No sé si va dir algú Macaco. Jo em sembla que van dir Stay Homes, juraria que algú va dir Stay Homes, juraria. Juraria que algú va dir Gerard Quintana, que m'ha fet bastant de riure, i me'n recordo. No, però no. Jo crec que algú va dir la Rosalia. Sí. Bueno, sí, clar, quan vulgui. Quan vulgui. Doncs mira, des d'aquí li llancem un missatge, no? Rosalia, quan vulguis, col·laborem. Ens faria molta il·lusió. En quina cançó veuríeu la Rosalia? Ostres, abans que s'acabi el món, per exemple, o Mortal. Jo crec que Mortal seria molt guai. Molt guai. Doncs mira, això, i si no, amb la intel·ligència artificial, que ara es pot fer... Tio, sí. Jo aquí deixo anar la idea i, escolta, si surt aquí un remix amb intel·ligència artificial... Molt abans d'això de la intel·ligència artificial, ja hi havia uns tios que ho creaven allà al Vallès, amb Mètrics, d'un grup que es deia Marcalas, que ja ho portava, això, de la veu. Amb la veu de l'Elvis ho feien, sí. Perdó, que he fet aquí una... Ostres. Una puntualització. Una puntualització, perquè me'n recordo que però això fa molts anys, parlo dels anys 90, Val. Sí, abans que sortíssim nosaltres, sí. Doncs
Eren visionaris. Sí, és el que anava a dir, Bueno, visionaris, que- que ara estem tots flipant, no?, amb la intel·ligència artificial, sí. el que es pot fer, tal i qual. Tu cantaves i et reproduïa la veu com... Sí, aquest rotllo, saps? Hosti, que fort. Sí, molt Que bèstia. fort, no Però jo m'ho recordo imaginava pas. que m'ho deia, m'ho explicava, i no anàvem ni a la uni encara. Doncs mira, això Sí, ho sí. deixem aquí pendent. Si surt, doncs ja ens ho direu i la posem aquí als 40, seria divertit. Bé, tornem a la col·laboració amb Macaco. Com va sorgir aquesta col·laboració? Com vau connectar? Res, Macaco... Macacos des del principi. Nosaltres vam sortir d'una fornada de música cosmopolita barcelonina, que hi havia Macaco, Dominguet, Ojos de Brujo, tot aquest, estàvem parlant del 2000. Aleshores, nosaltres érem seguidors d'aquesta gent. De fet, vam néixer, volguem fer un grup assemblant-nos com un nen de 16 anys que toca els garatjos i després i la cosa va anar. Doncs ara aquesta col·laboració és superfàcil, perquè clar, amb ell és com tancar un cercle. Dius, hòstia, tenia el Macaco després de tants anys cantant amb nosaltres, ell també ens coneixia i tal, doncs ha sigut super enriquidor i super satisfactori, la veritat. I gravar amb ell, què tal? Bé. Cap problema. fàcil Fins i tot aportava coses ell a dir, hòstia, per què no mirem de fer això així, no sé què tal. L'estructura. No, la puta mare. Molt enriquidor, molt guai, la molt veritat. guai. Sí. Guai. Després de tants anys triomfant a casa nostra, no sé si encara hi ha alguna col·laboració, ara que parlàvem de col·laboracions, que encara us quedi així allò, l'espineta clavada de dir, ai, m'hauria agradat aconseguir Sí, això. home, Moltes, sí, clar. hi ha moltes. Sí, n'hi ha moltes, el que passa que també és aquest punt de que potser no la veus amb aquestes cançons que has fet o no... Clar. Però sí que és veritat que n'hi ha moltes i sempre ve de gust, si faríem un discurs sencer de col·laboracions. Això pels 25 anys, no? Sí, exacte. Per 2 anys, jo crec que Sí, anar plantejant és una bona idea. Una per Estaria cançó, bé. sí. I Estaria a bé, nivell de concerts que heu tocat a tot arreu, hi ha algun lloc que encara digueu, ostres, aquí seria brutal poder actuar? Mira, no, a nosaltres ens agraden les festes majors i crec que aquí ens quedarem i els festis que hi hem anat i que ens volen, doncs ens ho passem molt bé i sempre són d'agrair. Home, a nosaltres sempre ens ha fet pena que s'hagi tancat el Clownia, que ens ho passàvem molt bé. Sí? I allò sí que realment era un oasi. Era un oasi, a més, com tractaven el músic, crec que hi havia una dignitat superbonica i no sé, que era molt guai. El que m'ha agradat molt és el que has dit de les festes majors, perquè a vegades els grups, com que creixen allà i després, com que volen fugir, no?, i se'n van doncs, a fer concerts privats o fer festivals, no sé què, però jo crec que una de les bases importants de la música del nostre país són els concerts de festa major, que és el que ha costat la música catalana i la que l'ha fet gran, no? Sí, no? I a la resta d'Espanya flipen, molts, amb el que tenim aquí muntat i tal. És que realment és divertit, és la nostra plaça, no? Clar. Allà on ens ensenyem i és guai. Jo crec que està ben muntat aquí de moment, això. Sí, és un oasi, no?, Catalunya, al final, per lo que sentim, que tots grupillos d'aquí que toquen en català, les festes majors d'aquí, bueno, manté la cultura viva en poca mesura, però està allà. Sí. Una mica més, sí. Doncs va, ara us toca contestar la pregunta dels convidats de la setmana passada, que van ser els Stay Homes. Ens van deixar aquesta pregunta per vosaltres sense saber que vindríeu aquí. Doncs, en nom dels Homes, voldríem saber, persona misteriosa, que no sabem qui ets, si preferiries saber parlar tots els idiomes del món o poder parlar amb animals. No l'he sentit gaire bé, què ha dit? Si podríem parlar amb animals... No. Si us agradaria saber parlar tots els idiomes del món o parlar amb els animals. Jo crec que amb els animals. Hòstia, tu, Xavi, què jo dius? estava pensant l'altre. Estava El contrari, Estava pensant el contrari. Bueno, això és qüestió d'interessos. Qüestió d'interessos, sí. Pensava, m'agradaria saber idiomes que no se m'agrada mai bé, sí. Així podries anar a fer les ultra trails a tot el món. Clar, seria una passada. I en senegalès, podries parlar amb com es diu senegalès. Els sables allà, sí, hòstia, seria guapo. I no haver de tenir translators. Sí. Bueno, ara també amb el translator, la intel·ligència artificial, això ho tindrem patat amb un dia. Això ho tenim fàcil. Gràcies, Gertrudis, gràcies, Xavi i Edu, per venir avui aquí a Can 40. I ens veiem aviat i ens quedem escoltant la nova de Gertrudis.